Avui us porto un llibre de literatura infantil, en Jim Botó i en Lluc el maquinista, de l'autor alemany Michael Ende, que està publicat en català per La Galera i en castellà per Editorial Noguer. Michael Ende és un autor que va escriure moltes obres tant per criatures com per gent adulta. De tota manera, de totes les obres que té escrites, per mi, en Jim Botó i en Lluc el maquinista és la millor. A la petita illa de Lumerland hi viuen el senyor Ke, la senyora Màniga, el rei 3/4 de 12 i en Lluc el maquinista, que té una locomotora que es diu Emma. És una illa molt petiteta, molt petiteta, i un bon dia hi arriba una capsa que sembla una capsa de sabates, amb tot de foradets i amb una adreça molt estranya que no s'entén gaire bé, però que el carter dedueix que és d'aquella illa. Quan obren la capsa s'hi troben a un nen, el Jim Botó, perquè així l'anomena, i a partir d'aquí comencen a viure junts, però aviat es demostra que la illa és massa petita perquè hi càpiguen tots, de manera que en Jim Botó i en Lluc el maquinista es fan a la mar amb la locomotora i a partir d'aquí comencen a viure unes aventures fascinants que van des de rescatar una princesa que viu amb una dragona, segrestada per una dragona, fins a trobar-se a un gegant imaginari en un desert.